El dia 11 d'abril es va celebrar el Dia Mundial del Parkinson, aquesta malaltia neurodegenerativa que afecta a diferents edats. Avui en parlarem, farem un diagnòstic perquè estiguem més assabentats i, sobretot, perquè tinguem la possibilitat de poder-nos associar a unes associacions molt potents que han vingut aquí a la Nit dels Savis. Com ho tenim tot preparat, doncs? Comencem! La malaltia de Parkinson afecta el sistema nerviós a l'àrea encarregada de coordinar l'activitat, el to muscular i els moviments. El Parkinson afecta a Catalunya unes 18.000 persones. De fet, el Parkinson és el segon trastorn neurològic crònic i neurodegeneratiu que més es diagnostica. A més, la prevalença de la malaltia, és a dir, el nombre de població afectada, ha anat augmentant a causa de la major expectativa de vida. No existeix cap cura, però els símptomes es poden controlar amb fàrmacs i amb teràpies com la logoteràpia, la fisioteràpia o la teràpia ocupacional. Els metges encoratgen els malalts a realitzar exercici físic regular, com estiraments o caminar, i dur una dieta equilibrada. Per estar més informats de la malaltia del Parkinson, avui ens acompanya el doctor Pastor, que és neuròleg de l'Hospital Mútua de Terrassa, també el Sergi Hernández, psicòleg i neuròleg de l'associació AVANT, Associació Vallès Amics de la Neurologia, la Roser Roger, presidenta de l'Associació del Parkinson de Catalunya, i el seu marit, el Carles Guinovart, que porta més de 30 anys amb el Parkinson. També ens acompanya de públic persones de l'associació AVANT que tenen algun vincle relacionat amb aquesta malaltia que ara mateix en parlem. Primer de tot, doctor, l'important de la malaltia és que ja fa 200 anys que es va descobrir, és 200 anys que estem amb ella, però expliquem una miqueta en què consisteix aquesta malaltia que té una degeneració crònica i progressiva. Bueno, bona tarda a tothom. Realment, clar, és com has dit molt bé, és una malaltia degenerativa, no? O sigui, hi ha unes neurones, no?, que són les cèl·lules del cervell, que a mesura que avancen els problemes, doncs es van morint, no?, aquestes neurones. I per explicar-ho d'una manera molt sintètica, sí, i a vegades ajuda a entendre-ho, el cervell humà, no?, és com una ràdio, no?, té un emissor, un transmissor, que de fet són molts, i uns cables, no?, que serien com els axons de les neurones, i a més té diverses electricitats, ¿vale?, que són les substàncies químiques que es mouen i es transmiteixen les senyals, no? Pues el Parkinson falla, sobretot, en què poden fallar a mesura que avança la malaltia altres sistemes, a l'electricitat de la dopamina, ¿vale?, que és el que d'alguna manera les persones amb Parkinson tenen una reducció de la dopamina, no? Llavors, bueno, és una malaltia relativament freqüent, però també la causa d'aquesta pèrdua de dopamina, per la qual les neurones moren, és molt diversa. O sigui, hi ha diversos factors. Hi ha diversos factors i també jo diria que hi ha diverses malalties de Parkinson, no? O sigui, hi ha persones amb Parkinson que la malaltia va molt ràpid, en el sentit que en pocs anys tenen molts problemes per caminar, amb molt tremolor inclús, o van molt lents, i hi ha altres persones que, en canvi, el curs de la malaltia és molt més benigna. O sigui, que també a vegades Parkinson no és un problema, són diversos problemes. Diversos problemes. Perquè com se sol desenvolupar aquesta malaltia? Llavors, bueno, el més freqüent és la persona que té Parkinson que comença moltes vegades amb tremolor, no sempre, però amb tremolor, que generalment comença en un cantó, o bé a la dreta o a l'esquerra, i després es pot afegir això, que la persona està més lenta, o sigui, per exemple, el típic motiu de consulta és que camina més lent, es queda endarrere. I després hi ha molts més símptomes, que no són només de moviment. Sí, perquè moltes vegades tenim associat Parkinson tremolós, no? És una miqueta la societat pensa, mira, aquest home tremola, aquesta persona tremola, té Parkinson. No vol dir que sigui segur que sigui així, oi? No. Hi ha com, bueno, els llibres de medicina, de neurologia, sobre la part de tremolors, hi ha com 20 tipus de tremolor, no? El Parkinson és un d'ells, no? I llavors és important saber-ho, això, perquè ve moltes persones a consulta dient, tindré Parkinson, doctor? Bueno, no sempre ho sabem, 100%, però moltes vegades podem dir que el tremolor és per medicació, altres vegades és per un tremolor hereditari que és freqüent, no?, que no és progressiu, no?, i altres malalties degeneratives o no, que poden donar tremolor. Clar, aquí l'important és que és una malaltia que no és només per gent gran, perquè tenim un 15%
que són persones menys de 45 anys. O sigui, que pot abarcar a tot tipus de persones, a diferents edats. El que també és important, Sergi, una vegada tenim el diagnòstic, ens ha passat per la neuròleg, i ja tenim clar que tenim aquest diagnòstic, que és un Parkinson, llavors, com podem ajudar a nivell psicològic aquesta persona i com ho afronten la persona a les primeres etapes? Jo crec que en un primer moment és crucial la part dels metges, no? Els neuròlegs, de que donin informació tant a la família com a l'afectat de quines seran, no?, els símptomes que s'aniran trobant en les diferents etapes de la malaltia, desmitificar què és Parkinson, què no és, i a partir d'aquí la persona ja sí que es pot preparar psicològicament, no?, pel que d'alguna manera esdevindrà a partir de que li donen el diagnòstic. Clar. Derivat d'aquí, a nivell psicològic sí que poden aparèixer, no?, doncs, i és bastant freqüent el tema de síndromes depressius, depressions, ansietat, etc. No? Però en cada cas, cada Parkinson, no?, cada persona és diferent, clar, cada manera, no?, de com es desenvolupi la malaltia també com serà. Com afrontar-ho també, no? Exacte. Clar, clar. No? Suposo que també la majoria és, quan t'ho diuen, clar, és un xoc potent, potser l'abnegació, i per què a mi, i que em curaré, no? Suposo, exacte, que són aquestes preguntes, més els dubtes, més clars que diuen, no? Clar, en un primer moment és important l'acceptació de la malaltia. No? A partir d'aquí, quan acceptem la malaltia, ja estem predisposats a poder afrontar-nos amb ella. No? I el que hem de fer és no quedar-me amb allò que ja no puc fer, no? Totes aquelles coses que tinc dificultat a primera hora del matí o quan sigui, no? Etcètera, sinó amb aquelles coses que encara, no?, continuo podent fer. No? Les capacitats. Exacte, no? Les capacitats que encara tinc. Però si em quedo allà clavat, no?, en allò que no puc fer, em quedo en aquest lament continu, i és el que no em deixa avançar, no em deixa acceptar la malaltia i després ja començar a adaptar-me. Clar. Aquí també és important psicològicament a l'entorn familiar, no?, l'entorn familiar, que tots puguin anar a una i que hi hagi aquest recolzament i aquesta informació, no? Exacte, l'entorn familiar i també l'entorn social, no? Però ja no només a la malaltia de Parkinson, sinó a qualsevol altra malaltia. Clar. Si estem acollits, no?, doncs tot és molt més fàcil de portar endavant. En canvi, si el que fem és, no?, viure-ho de manera reclosa a casa o tractar-ho com un tema tabú, doncs tot això no ens ajudarà. Són a poder... traves. Exacte, no? Són més traves que li posem a les rodes. Clar, per no posar aquestes traves a les rodes és important, per exemple, Roser, tu com la presidenta de l'Associació de Catalunya de Parkinson, des d'aquí animem que les persones s'adreixin a l'associació per sentir-se recolzats, però bàsicament quins serien, podem dir, els vostres objectius, les vostres accions perquè aquestes persones tinguin més qualitat de vida, Roser? A veure, nosaltres treballem perquè la persona afectada i tot el seu entorn, la seva família, tingui la millor qualitat de vida i que ho visquin la mà de bé, no? També els nostres objectius també és per treballar davant de l'administració per a demanar tot allò que fa falta a totes les persones afectades amb Parkinson i que l'administració no ho fa, com per exemple les teràpies. Les teràpies. Clar, les teràpies, el que no està bé és que una persona amb Parkinson s'ho tingui de pagar de la seva butxaca, no? Uh-huh. És l'administració que es tindria que fer càrrec. O sigui, ja a l'any 99, a la cartera de serveis, ja es va dir de que la rehabilitació amb Parkinson es tindria que fer càrrec l'administració. Però això no passa. Això hi ha alguns hospitals que ho estan fent, però a la millor li donen un mes o dos mesos com si una persona es trenca el braç o es trenca la cama i aquí s'ha acabat. Clar. I això no és així. Vull dir, el Parkinson és una malaltia que les persones han d'estar fent rehabilitació, jo diria, des del principi. Continuada. Exactament, continuada. Ah. I l'han de fer sempre. I perquè nosaltres ho veiem, de que les persones que fan rehabilitació, evidentment, hi ha moltes classes, perquè a l'associació fem fisioteràpia, logoteràpia, tenim bons psicòlegs, clar, fem musicoteràpia, vull dir, tenim molts recursos, vull dir que fem molta rehabilitació. Això no vol dir que aquesta persona tingui que fer tota aquesta rehabilitació, sinó que nosaltres primer el que fem és veure com està aquesta persona afectada i aleshores li indiquem què és el que li anirà més bé fer-ho. Com un pla de treball. Exactament, fer perquè es trobin millor. Clar, aquí l'important també, vosaltres sou uns 900 socis, socis, que podeu fer pressió, podeu fer força, perquè el que dèiem, perquè aquestes persones tinguin
més qualitat de vida. Sí. Carles, 30 anys, 30 anys al costat o convivint i vivint amb el Parkinson. Com va ser els principis, 30 anys enrere, que et van diagnosticar el Parkinson, Carles? Hola, bona tarda. Fa 30 anys jo anava sempre amb el braç arrupit, encongit, endurit, i no me rassejava. I després d'anar a veure psiquiatres, metges de capçalera, una bona colla de metges, vam arribar amb una metgessa que va dir: això és un Parkinson. I a partir d'aquí vaig començar a prendre dopa. I ara després ens explicarà què és el doctor, això. O si no, que ens expliqui ara què és la dopa, que diu el Carles, com si fos un amic, un conegut, no? Vaig tenir que prendre dopa. Sí? Sí, és un conegut. És un conegut, no? Sí, tant. Perquè tots estareu d'acord amb mi que tots els malalts de Parkinson prenen dopa, i si no, prenen agonista, que encara és pitjor. Explica'ns, doctor, què és la dopamina. No, en Carles sap molt més que jo, potser, en aquest aspecte. Però, bueno, bàsicament el que fem és... El tractament està individualitzat, no? Clar, o sigui, s'individualitza. Almenys parlant de fàrmacs, de medicines. Llavors, inclús hi ha persones que a l'inici de la malaltia, quan hi ha molt poca afectació i no molesta, inclús es pot no donar tractament. O sigui que és correcte això. Però després, sobretot en la gent jove, intentem retrasar una mica el tractament amb levodopa, no? La dopamina. No? Però sabem que la dopamina és el tractament millor per la malaltia de Parkinson. També fem servir altres medicines que van bé. I sí que és veritat que en un percentatge alt dels malalts, per què retrasem a vegades la dopamina en la gent jove? Perquè sí que és veritat que el tractament crònic amb dopamina, a vegades sí que és veritat que la efectivitat inicial es pot perdre durant temps, durant el dia. Vale. No? O sigui que a vegades la persona pot passar d'estar bé, que és, per exemple, que és un estat que diem on, no? Com la ràdio, el cervell està on, i després que passen unes hores, doncs noten manca d'efecte de la malaltia i entren en off. O sigui, clar, perquè això queda... Jo em va ser molt curiós quan vaig veure això, no?, de l'estat off, on, no? Com deies al principi, com una ràdio, no?, engegada, parada. Què passa quan estàs on, Carles? Quan estàs on, doncs acostumes a estar normal entre... Ara estàs on? Ara estic on, sí. Estàs on, vale. On a gust, no? Molt bé. No, estic normal, estic on. Si estigués off i l'off fos profund, doncs no podria bellugar, estaria bloquejat. Què afecta? A la parla, al moviment? Afecta a la parla, també. No podria parlar tant com ara, a pesar que ara parlo poc i malament. No, parles a poc i s'entén, que és l'important. Què més? Quins altres factors es tenim en el on-off? Jo crec que el caminar, no? El caminar. El caminar, també. Sí, ara vaig passar per un cirurgià que em va operar d'una vàlvula mitral. Sí. I em va dir: vostè el que ha de fer és caminar. Dic: sí, ara corro. Ara hi corro, no? Ara és el que estava pensant, em posaré a córrer. Ara hi corro. Segur que, Carles, hi ha molta gent que està mal informat del Parkinson. Anem al carrer, aviam què en pensa la gent de la malaltia del Parkinson. Què ens diuen? Pues mira, yo por suerte, por desgracia, en mi casa no lo he vivido, pero tengo gente alrededor muy conocida que, a ver, cada vez van peor, no hay medios como para aturar a estas personas y parece que no son como en la sociedad, que no le dan importancia a esa enfermedad. Esa enfermedad es muy importante porque es una pena ver a la gente cómo se va regenerando y es peor. Y entonces yo creo que tenía que haber otros adelantos, otros centros para que esta gente tuviera más, ¿cómo te digo? A ver, no me sé explicar bien, más centros para estar, otras enseñanzas de médicos que fueran más allá con esto, que lo estudiara más. Mire, mi señora la han detectado ahora hace 3 meses. No hemos tenido tiempo de aclarar las cosas, de saber a ver de qué se trata y todo esto. Casi un año y medio pensando que era un dolor muscular y después fue Parkinson. Y tuvimos que ir por lo privado porque la seguridad social está fatal. Es una malaltia degenerativa que afecta, jo diria, que el sistema... Afecta el tema neurològic i també afecta... Es produeixen unes tremolors i un deteriorament cognitiu, també. O sigui, és un tema neurològic amb tremolors i el tema cognitiu de pèrdua de memòria, de pèrdua d'activitat motora i cerebral, entenc jo.
Más o menos cuando veas que coge un vaso de agua y esto, entonces ya es cuando empiezan y tienen que procurar llevarlos enseguida a que los miren, porque siempre puede haber alguna medicación que se lo atrase. Tinc dos parents que tenen aquesta malaltia i tenen tremolors, es cargolen una mica i pateixen molt, és tot el que sé. I s'ha de procurar que no estiguin sols i fer-los companyia. Bueno, no sé, Sergi, jo crec que déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do la població, almenys els que han pogut trobar pel carrer, m'han entrevistat, déu-n'hi-do. Però també amb una mica greu, doncs, aquella persona que va estar un temps fins que no li van diagnosticar. És tan difícil de poder diagnosticar o saber aquests símptomes? Sergi? Bueno, jo crec que el Pau, no?, en sap molt més d'això, sí. Però sí que és cert que s'ha de fer un bon diagnòstic diferencial, no?, d'anar d'alguna manera de fer les diferents proves de neuroimatge, etc., per d'alguna manera anar tombant altres possibles diagnosis per finalment, no?, tenir la certesa que és una malaltia de Parkinson. Clar, perquè, doctor Pastor, això ho podem veure amb unes imatges detectant el cervell. Es pot detectar una miqueta per on pot anar? Sí, sí, sí que es pot fer, de fet. Bueno, jo diria, bueno, hi ha una prova que es fan algunes persones que es diu DAT scan. És per veure si la dopamina arriba a una part del cervell o no. I serveix per veure si la persona té Parkinson o no, malgrat, bueno, no diferencia d'altres tipus de malalties que són freqüents, que hi ha persones que potser li han dit que el seu familiar té parkinsonisme, que potser posen un cognom tipus atípic, o un parkinsonisme que no sembla que sigui Parkinson, que això pot ajudar una mica a vegades a aquesta prova, no? Però jo diria també que ara estem diagnosticant millor la malaltia de Parkinson perquè hi ha alguns malalts que, per exemple, inclús hi ha símptomes, problemes que no són només del moviment, per exemple, ansietat, dolors musculars, inquietud, problemes de la son, per exemple, a vegades pot començar cridant per la nit, una persona que té Parkinson molts anys abans, i que ja ens estan ajudant a diagnosticar el Parkinson molt aviat, i això crec que és molt positiu. Home, jo suposo que és positiu, i a l'associació això deu tindre clar, no? Digues, Roser. Sí, a veure, a mi m'agradaria afegir que sempre parlem que el Parkinson sempre associa la gent amb la tremolor, i això no és així. O sigui, hi ha un 40% de les persones que tenen Parkinson que no tremolen ni tremolaran mai, sinó tot el contrari, el que tenen és rigidesa. Per això és tan difícil de diagnosticar, perquè tal com ha dit el doctor, uns comencen tremolant, uns altres comencen amb ardossos, uns altres amb rigidesa, uns altres que trastornos de la son. Vull dir, és que com comença... És molt ampli, els símptomes. Exactament. Llavors, per això costa de diagnosticar. I normalment, quan una persona és diagnosticada, la majoria de les vegades porten ja diversos anys que ja tenen la... Com ens estaven dient aquí. Que ja tenen la malaltia. Carles, anaves a afegir alguna cosa? Sí, jo anava a dir que avui en dia es diu que és un trastorn del moviment. I diria que té poc el Parkinson. El realment important del Parkinson és el trastorn cognitiu. Cognitiu. La pèrdua de memòria, la pèrdua de moltes coses. Per això, el del moviment s'arregla, en molts casos s'arreglen mitjançant cirurgia que t'estimulen el subtàlem, normalment dels dos hemisferis, i els malalts milloren bastant. En el meu cas, em van operar l'any 99 i vaig tenir una lluna de mel de 5, 6, 7 anys. Ah, sí? O sigui, va anar molt bé i te'n vas anar, us en veu anar de lluna de mel? No, no, no. Clar, podíeu haver anat, però aprofitar-ho. És que saps què passa? Què passa, aviam? Amb aquesta malaltia sempre es diu els primers anys de la malaltia, no sé si el doctor... Quan els 5 primers o així, normalment estàs bastant bé. Llavors sempre diuen que estàs com una plena lluna de mel. Aleshores, quan amb ella el van operar, ell es prenia 20 i pico de pastilles i l'any 99 va ser dels primers pràcticament que li van fer l'estimulació subtalàmica bilateral. Llavors es va quedar en 6 o 7 pastilles, no? Vull dir, més o menys poca cosa. Va millorar tant que va estar durant 6, 7, 8 anys,
que semblava que no tingués Parkinson. O sigui, tots aquests anys us vam tirar enrere. O sigui, estàvem perfectament. Sí, sí, sí. El que, clar, la malaltia, evidentment, sempre va avançant i, clar, arriba un moment doncs, que tornes una altra vegada a tindre problemes. Clar. Però encara així, doncs, bueno, doni-do, el bé que està per portar 30 anys de malaltia. Clar, bueno, està clar, com moltes malalties, que el bo és l'adaptació, saber quin és el procés, saber què hem de fer, què ens hem de cuidar a l'associació i tindre una vida el més digna i la millor qualitat de vida. Com és el teu dia a dia? Com és el dia del Carles? Explica'ns una miqueta. Bueno, jo una de les primeres coses que vaig fer va ser tirar el despertador per la finestra. El despertador? A veure, el tanto que no li toqués algú al cap després. No tinc hora de llevar-me. No tens hora. Perquè tampoc tinc masses coses. Obligacions. Masses obligacions, no? Dedico a llegir, escric bastant. I vaig a l'associació. Sóc el tresorer. Molt bé. Surten bé els números? Sí. Roser? Sí, sí, surt també. Suposo que també tenia aquesta activitat a nivell neurològic i psicològic, va bé, no? Sí, però clar, això és una, tenen en compte que és una empresa molt limitada. Clar. Són 900 socis. Bueno, jo diria que són 900 famílies. Famílies, no? Que clar, aquí està pues, la parella, els fills, vull dir que si ho vas sumant, no són 900 socis, són més. Sí, o sigui, jo diria 900 famílies. I bueno, ja estem donant un servei, tenim 40 i pico de persones treballant a l'associació. Molt bé. Perquè tot el que fem a l'associació, a més ho fem també a domicili. Molt bé. És molt important que les persones que no puguin venir o no volen venir a l'associació, doncs que estiguin també ben ateses. Aleshores, doncs, bueno, tenim logopedes que van a domicilis, fisioterapeutes, treballadores familiars, treballem dissabtes, diumenges, tenim inclús hasta persones que els fan la neteja. Vull dir que, a veure, és que tenim un ventall de tot. Molt ampli de cervells. Sí. Suposo que també vosaltres, també, Sergi, abans també teniu un projecte, teniu aquest ventall de cervells que oferiu, no? Sí, nosaltres el que tenim abans és un programa específic per Parkinson, on dos cops a la setmana doncs, els usuaris afectats d'aquesta malaltia no, doncs, tenen un espai on intervenen els diferents terapeutes no, per fer l'altra part del tractament, el tractament no farmacològic, no, sí. On, com comentàveu abans, no, doncs, hi ha tot el tema de suport psicològic, logopèdia, fisioteràpia, teràpia ocupacional, no, i a més després hi ha la possibilitat de poder fer teràpia a nivell individual i també teràpia a nivell domiciliari si s'escau el cas de que la persona abans comentaves un cas que tu vas participar en una sortida, en una excursió i primer vas conèixer un senyor que, bueno, que li costava moure's, que el dematí costava que funcionés i en canvi a la tarda ja rutllava, no? És més o menys així, després de menjar, després d'esmorzar. Sí, no, nosaltres abans tenim un programa de vacances terapèutic que es diu el Cuidem, no? Llavors durant una setmana el que fem amb un grup de pacients, que normalment intentem englobar malalties, nosaltres ens dediquem a tot l'aspecte neurològic, però intentem agrupar-les per afeccions motores, afeccions cognitives, etc. I en el grup, no, on venen els afectats de Parkinson, doncs passa això, no? que veus tota l'evolució del malalt durant el dia, no? Sí. I, clar, això no passa amb d'altres malalties, perquè més o menys, no, doncs, sempre hi ha una mateixa afectació, no? Però veure aquestes fases on-off, no, és molt espectacular. És curiós, no? Nosaltres també ho fem. Sí. Fa 20 i pico d'anys que fem el que diem vacances terapèutiques, i perquè hi ha persones que no sortirien de casa, no se n'anirien de vacances. Aleshores, doncs, bueno, fa tants anys que ho fem, i passem doncs, també una setmaneta, ens n'anem fora, mirem que sigui un hotel adaptat, que és molt difícil, trobar hotels adaptats. Després intercanviarem... Amb els banys, sí, sí, amb els banys adaptats i tot, perquè a més fem hidroteràpia, i bueno, i sembla mentida, tal com tu ho expliques, jo també vaig viure un senyor que no podia parlar, i, en canvi, estant fent la hidroteràpia, bueno, va començar a cridar i es va passar no sé quants minuts cridant. Cantant, una passada. Cantant, eh? Sí. Van estuvar. O sigui, van estuvar, era... però això va callar. Però no, és una passada, perquè no tens veu i amb la hidroteràpia és que ho treballes tot. Clar, o sigui, això, que realment... Això segur que després d'aquesta petita pausa el doctor Pastor ens explicarà per què igual no fan segons què i cantant-s'hi
O per què, per la gent que té Parkinson, a vegades és més fàcil ballar que caminar? Això ho sabrem després de la pausa. Gràcies. Vinga, va, després d'aquesta petita pausa tornem a estar amb tots vosaltres. Avui estem parlant de la malaltia del Parkinson. Ens acompanyen amics i amigues de l'associació Avant, Associació de Vallès Amics de la Neurologia. Antonio, tu tens un parell de preguntes, suggeriments, com vulguis. Sí, bona tarda, sóc Antonio. I la pregunta era, a part de l'estimulació elèctrica aquesta que es fa amb el cervell i la L-Dopa que es pren, hi ha algun invent més que hagi sortit últimament o s'ha quedat aquí? Sí, realment, bueno, hi ha, a nivell de fàrmacs, hi ha diverses opcions, no? Depenent de l'edat i que estigui indicat, no? Perquè, que, per exemple, que no hi ha problemes psiquiàtrics o el que sigui, es poden fer servir altres medicines que es diuen que estimulen els receptors de la dopamina, no? Vale? I després hi ha altres que té una acció bueno, mixta que també es fan servir, no? Que són uns inhibidors d'una enzima, de l'antioxidants, no? I després, per una altra banda, també tenim altres fàrmacs que, antics que encara els fem servir, que són la mantadina, en alguns casos, per exemple, la gent jove ho fem servir. I després tenim, com ha dit molt bé vostè, la intervenció quirúrgica, que es fa en alguns casos, que sobretot és gent amb Parkinson, que és jove, i que té que tenir també una sèrie de condicions, això és important, no? Que molts detalls del cervell, que no té que haver molta atròfia, etc. I després, també ara últimament, per malaltia de Parkinson avançada, hi ha unes teràpies que cada cop són més comuns, que és per evitar aquests períodes que hem comentat, no? Que hi ha persones que estan en un moment estan en on, no? Estan actius, poden caminar, poden tenir una mica de moviments, no? Però poden fer les activitats normals, no? I que després passen a off, no? Que com la ràdio, l'apagues i es queden off, llavors aquests períodes off poden ser imprevisibles a vegades, poden ser molt invalidants, poden ser molt prolongats, llavors per evitar aquests períodes off, pues, es fa el que es diuen unes teràpies avançades, que són, bàsicament, amb una petita agulla aquí, pues, en alguns es pot posar poden portar una bomba de pomorfina, que la porten aquí, al costat de la butxaca, i poden tenir una infusió contínua de pomorfina, que és una substància que també estimula on actua la dopamina, no? Després, inclús, hi ha una altra teràpia que s'està fent servir molt també, que és posar una petita sonda directament a l'estómac i amb una bomba fora del cos que envia la dopamina però directament al lloc del budell on s'ha d'absorbir. I sí que és veritat que hi ha malalts amb malaltia de Parkinson avançada que tenen molt bona resposta. Inclús moltes persones que no es volen operar, clar, perquè és una operació que va molt bé, però té uns riscos, no? Uh-huh. Com tota intervenció. I després, últimament, ara això sí que encara no sé si surten les notícies, però està a punt de sortir inclús una bomba de dopamina, no? I que, de fet, aquí a la Mútua... Com un relaxant muscular, no? Sí. Bueno, no, com el que es fa servir per la gent que té rigidesa a les cames, uh-huh. Però aquesta seria amb dopamina. Vale. O sigui, directament sota la pell. Ah. I és important perquè ara a la Mútua pues, començarem aviat, no? Un estudi per haver obert, o sigui, que tothom rebrà aquesta medicació, sobretot les persones que tenen aquests canvis, no? Que passen de l'on a l'off, uh-huh. I realment pues, tenim fe de que això pot millorar molt. L'important és que estaves dient que no ha sortit als mitjans de comunicació, però ja ha sortit a Canal Terrassa. Ah, sí? Ho acaba de dir ara mateix. Ah, pues, molt bé. Una altra pregunta tenies, Antoni. Sí, amb aquesta senyora que és la presidenta de l'associació, a Terrassa, a la comarca d'aquí del Vallès, i n'hi ha més associació o no existeix associació? No, aquí el que hi ha és l'Avant. Aleshores, com ja estan ells, que ells donen servei, doncs jo crec que l'associació val més que estigui a altres llocs que hi ha gent que no tenen a ningú. A quins altres llocs esteu? Nosaltres estem a Girona, estem a Cerdanyola, Ripollet, estem a Sant Cugat, estem a Vilanova, a Granollers, a l'hospital també, que l'hem obert aquest any, i a Igualada. I a Barcelona. I a Barcelona, que està a la central. I heu dit que era molta família la que hi havia, l'associació, no? Sí. A més, fem molta activitat. O sigui, tenim un comitè mèdic, també,
I cada mes donem diferents xerrades de tot el que és relacionat amb la malaltia. Per això és bo que la gent s'associï, perquè, a veure, quan ha de sortir una medicació o ha d'haver alguna cosa, som els primers que sabem que sortirà. Aleshores, val la pena, perquè a més tenim la sort de comptar amb els neuròlegs que venen a l'associació i ells mateixos ho expliquen per a socis. Vull dir que és important que la gent s'associï. És important estar associats, és important tindre un bon equip mèdic, però també és important la família. Tu, el teu pare, va tindre Parkinson, no? Explica'ns una miqueta, Antoni, li passes el micro. Com et dius, el teu nom? Hola, bona tarda, sóc Rosa. Rosa, com ho veu viure? Quin record tens d'aquests moments? Bueno, records no gaires agradables, perquè bueno, al principi li costava com caminar, vull dir, s'anava endavant, no volia menjar, va començar que no podia parlar. Llavors, quan et preguntava, volia alguna cosa que tu no sabies el què, li anaves preguntant, vols pa? No. Vols aigua? No. A la tercera vegada ja es tancava, el que diem, es tancava amb ell, i se't quedava mirant i ja no et contestava. Ja per moltes coses que li diguessis, ja ell no et contestava. Tu creus que és important el recolzament familiar, el recolzament de professionals? A veure... En aquell moment estàveu en alguna associació? No. Creus que havia sigut important? Ell va morir el 99, vull dir que ja portàvem uns 12-15 anys que se li va despertar i bueno, no. Llavors també els fills treballàvem, la que estava al front d'ell era la mare i la mare també doncs, prou de feina tenia. Feien que podia i més. No. Sí. Molt bé. Anem a passar el micro cap allà perquè sempre hem de tenir un brot d'esperança. Vosaltres vau organitzar el dia 9 d'abril una cursa, una passejada para el Parkinson. Explicaume qué es eso, bien cómo entenem. Hola, me llamo Leonor, soy paciente del Parkinson desde el 2008 y 2 años que estuve con síntomas no diagnosticadas, porque fui una de las pacientes que costó mucho que me diagnosticasen el Parkinson. Entonces, a partir de que me lo diagnosticaron, llevo la medicación y con mucha medicación, porque esto no es ni una pastilla, ni dos, ni tres al día. Cada 3 horas y media tomo el Stalevo. Luego me parece que el doctor se ha dejado unos bolis que hay. El Apo. Uh-huh. ¿Lapomorfina? Lapomorfina, que me la pongo también. Según tengo que salir o según estoy, yo misma me pincho, me gradúo la cantidad y el número. Entonces es una medicación que a mí por lo menos me va bien. De momento. Hombre, se le va bien. Si no ha organizado una cursa es que va muy bien. Sí, la he organizado, pero... ¿Cómo va esta cursa? No la he hecho bueno, yo. Bueno, pero organizar también porta feina. Ah, no, esto sí, claro, y además con valor y valentía, ¿eh? Claro que sí. ¿Cómo va a organizar? ¿Cómo va a funcionar esta cursa del 9 de abril? A ver, esto fue el año pasado. Que yo dije, bueno, yo tengo que dar a conocer... L'any passat ho veu començar, no? I aquest any sí, la segona edició. Sí, fue la primera. Aquesta la segona, sí. Y yo pensé, esto en Terrassa del Parkinson... Es una enfermedad que no se le da ni valor, somos estadísticas y para mí se tiene que reconocer el Parkinson como enfermedad y grave. Es una enfermedad que tienes que luchar cada día y cada momento. Entonces yo dije, bueno, pues viene el Día Mundial del Parkinson, vamos a hacer una cursa. Mi marido, como se dedica al deporte, le dije, aquí tenemos que estar los dos, junto con la Vans. Entonces... No fue bien. En 2 meses la organizamos y fueron 750 personas. Molt bé. 750 persones aquí a Terrassa. Aquí a Terrassa. Vale. Em passes al teu marit, a l'esportista. Tu ets l'esportista. Sí, jo soc, pels companys, soc el Pepe. El Pepe. Pepe, sou un equip amb la teva dona, no? Sí, fem un equip. Jo soc un apassionat de l'esport. Sí. I tot el que sigui enredar la gent m'agrada molt, enredar la gent perquè faci esport. Home, veu enredar 700 persones, eh? Sí. Són professionals de l'enredar. I llavors la meva dona m'ho va demanar, jo no la volia fer, perquè això comporta molt esforç i perquè surti una mica bé, s'han de tallar carrers, s'han de fer moltes coses. Vaig donant volta a volta fins a l'últim mes, que va dir, bueno, tu és que no m'estimes, que no la vols... Van arribar fins aquí l'any passat, aquest any no, eh? L'any passat van arribar fins aquí, que si no l'estimava, que si, bueno, en acabat vas tindre que fer-la. Sí, tinc la sort que... Per demostrar que l'estimes, clar. Porto 50 anys al Club Natació, tinc la sort de conèixer tota Terrassa, i vas demanar ajuda,
me la van donar, la de la mitja marató, me la van donar tothom i la van fer. Però bon, la van fer més bé, pel que preguntava aquest senyor, l'Antonio, sí. La van fer per això, perquè nosaltres van dir, estaven a l'associació de l'Avant, i llavors sortien al carrer, mira, fem una cursa per l'Avant, i on deien, aquests llibres on es compren, les lavadores, ningú coneixia l'Avant. Mm-hmm. I va ser la determinació de fer la cursa. La meva dona el que volia era això, que coneixessin l'Avant. Clar. Que no es coneixia ningú. Coneixessin l'Avant i la malaltia. La malaltia, clar. Perquè ningú, perquè jo anava perquè s'apuntessin la gent a la cursa. Sí. I això però que és que han de comprar llibres. És molt, que important, de... és molt important la difusió i donar a conèixer, sí. Com diu la teva dona, i vosaltres, que esteu aquí, que sou de l'Avant, sí. Tu què recomanaries a la gent l'Avant? Per què? No, no, el de l'Avant és molt important, sí. Perquè n'hi ha gent jove, n'hi ha, com tenim el Sergi, tenim molta gent que l'ajuda a los pacients. Clar, per exemple, clar. El Bernat, si no fos per l'Avant, ell no sortiria de casa. Clar. Clar. I surt gràcies a l'Avant i va cada dia... I té molta voluntat, eh? Molta voluntat. Sí, sí, i llavors sí. Per això van dir, bueno, això té molta feina, perquè s'ha de demanar tanca, s'ha d'anar a prodis, bueno, una feina amb les curses. Però vau fer la feina i va ser un èxit. Va ser un èxit. I aquest any doncs, han tornat a repetir, ja tenien l'experiència l'any passat, a col·laborar amb gent i han arribat a 1.200 persones. 1.500 persones més? Sí, ha sigut un èxit total, va ser una festa. I el tercer any serà una més gran. N'hi ha alguna dona que està aquí, sí. Que han vingut de voluntaris avui, sí. I també la van fer. Molt bé, molt sí, bé. Sí, perquè ens han mogut per tota Terrassa, de porta en porta, trucant. Va ser una cursa i passejada. Passejada. Que no tothom podia anar corrent, clar. Bueno, ja. Aquest any vas tindre que fer tres curses. Tres curses diferents. Sí, perquè com que dic que tinc la sort de conèixer tanta gent, molt bé. Que va dir, n'hi ha gent que va amb muletes i no pot caminar, no pot res. Passejant. Vostè no es preocupi, aquest any muntarem la cursa que surtin els que corren. Per exemple, a Terrassa tenim el Serrano, tenim sí. Gent que són professionals. I aquests la fan corrent, però n'hi ha els que caminen sí. I n'hi haurà la tercera, que aquest any l'han muntat, la tercera cursa, que n'hi havia unes 30 persones, que només passaven sota l'arc. Aquí i seria, la van fer també. Aquests serien els Chinuchano, no? Sí, aquests van fer, i la van fer també. Per això estem contents, perquè fins aquests malalts sí. Que no podien ni moure, estaven contents, perquè li van donar la bolsa, els obsequis, que han tingut molta sort de tots els llocs que han trucat a la porta, no els han donat. I han fet difusió. Sí, molta il·lusió. Bé, Pepe, el que és important és associar-se. Aquí tenim un noi aquí darrere. Si passes el micro, sí. Aquí darrere, el teu nom? David. David, vale, tu no tens Parkinson, però tu estàs a l'Avant. Sí. Com valores estar associat a l'Avant? Molt positivament, perquè fem uns exercicis a la setmana i un seguiment. Hi ha un seguiment cada setmana per ordinador, jo tinc uns exercicis a fer. Quines activitats fas a l'Avant? Bueno, i després les activitats que tenim al casal, tenim un casal allà al Pla del Bonaire, sí. I allà fem pues, activitats de sortir, diguem, amb una colla, per unes edats, diguem, variables, però... Clar. Entre... Suposo que és a partir dels 18 anys, que suposo que són... Molt bé. 18 als... ja tires amunt. Clar, aquí com ara de tant en tant surt sobre imprès el web de l'Avant, tothom que es vulgui apuntar, que s'apunti a l'Avant i vagi allà i demani més informació, et sembla? Sí, també. Sí, perfecte. Abans de la petita pausa, que és curiós, hi ha una frase que es diu molt, que hi ha gent que té el Parkinson i balla millor que camina. ¿Ens podeu aclarir una mica aquest concepte? Bueno, una mica el que passa a vegades... Bueno, ja el Parkinson original, el James Parkinson va comentar, no?, que el primer malalt pues, podia córrer, sí. Però no podia caminar. I això té que veure amb una mica amb el tipus de moviment que és el caminar, que és un moviment complex, que té un programa, una manera... Per quan caminem al cervell tenim un programa que és una mica complex, que és bastant automàtic, no?, vale? I que precisament aquests tipus de programes li costa molt al cervell de fer-lo servir quan hi ha un problema de falta de dopamina. En canvi, altres que es posen en activació altres parts del cervell, que és el córrer, es posa més atenció en l'equilibri, etc. Pues a vegades fan millor, no? Per exemple, anar en bicicleta. Això jo ho he vist, no? Malalts amb Parkinson, no tots, però en alguns casos, que tenen molta dificultat de caminar, en canvi anar en bicicleta perfecta. No? Perquè, sí. Perquè aquí tinc més clar, perquè el caminar és més complex que el potser ballar. No. Sí. Per exemple, hi ha persones amb Parkinson que tu veus, no? A vegades es queden pegats al terra quan caminen, no? Sí. Llavors és com si el seu programa motor està apagat, no? Ah. Llavors tu a vegades li poses el peu davant i poden saltar sense problema sobre el peu i recuperen inclús, en alguns casos,
al ritme normal de la marxa, no? O sigui, has trencat d'alguna manera un programa automàtic que es desencadena sol, posant allà la voluntat, per dir-ho d'una manera, no? Carles, alguna vegada explica'm aquestes experiències que has viscut tu. Corroborant el que diu el doctor, jo normalment no puc caminar. Aleshores, li haig de dir al cervell que camini. I haig d'anar marcant el pas. Un, dos, ara un, ara l'altre. Vas marcant el pas. Ara un, ara l'altre. Igual que el ballar. Igual que el ballar. O sigui, que seria que tu, al costat, està, diguéssim, una mica rovellat, li has de donar l'ordre, escolta'm, vinga, som-hi. Primer un i ves l'altre. I si passa, pel costat passa una senyora una mica així... De pressa te'n van, què? Els peus o les mans? Clar, aquí... Llavors penses unes altres coses, omples el cervell i veus quan no funciona gent. Igual penses unes altres coses i quedes bloquejat per els mals pensaments. I queda bloquejat. Sí. Tu, Roser, ets la presidenta, has viscut 30 anys amb el Parkinson. Com ha estat el Carles amb el Parkinson i com has estat tu com a parella? Bueno, jo crec que, a veure, en un principi, clar, jo tenia 34 anys quan el van diagnosticar i tenia 37, 36. 37 anys. Érem molt joves, teníem dues filles amb edat escolar. Per això, quan venen ara a l'associació joves i amb la mateixa situació, sembla que ho estigui visquent una altra vegada, no? Però, bueno, vull dir, primerament vam pensar que s'equivocaven. Bueno, i a més pensàvem, però què és això? 30 anys enrere encara es parlava menys del Parkinson. No teníem ni idea del que ens estaven dient. I dèiem, però si això no és de persones molt grans, va... No fem cas, s'ha d'equivocar. Però si demanem gent gran. Sí. I pensàvem, si només és això que va amb el braç així, doncs vale. I el que passa és que la ignorància nostra, no? 30 anys enrere. Sí. 5 anys... 5 anys us va passar molt bé, però els 5è anys i el 6è ja van començar amb les discinèsies. Les discinèsies són els moviments involuntaris que causa la medicació. Llavors anava tot el rato així, se li va trencar la munyeca, tenia uns moviments bestials. Aleshores va ser quan... em vaig convertir en el seu xòfer també, perquè va continuar treballant i va treballar bastants anys, no? I fins que va arribar un moment que fins al 99 el van operar. Com ha dit, sí. Sí, i em vaig convertir... Primer treballava i primer conduïa ell, però marxava de casa i conduïa bé. Però potser me trucava més tard. Vam comprar els mòbils, l'època dels mòbils, els vam comprar per estar en contacte els dos i saber per si passava alguna cosa. Aleshores, sí, hi havia vegades que marxava de casa i potser a l'hora o així em trucava i em deia vine'm a buscar, m'he quedat bloquejat, estic amb el cotxe i estic, jo què sé, a qualsevol lloc de la bona nova. S'havia quedat completament amb off. I necessitava algú que el posés en on? Sí, llavors ja em veia, s'ha d'agafar un taxi, corrents, anar on estava ell, i llavors ja recollir-la amb ell, recollir el cotxe, i llavors vaig dir, bueno, prou, doncs ara em converteixo jo amb el seu xòfer, jo ho porto jo amunt i avall, i ja està. Una bona pensada. Això és una bona pensada dels familiars, com dèiem, és important el pacient, els familiars, però jo no sé la societat com ho viu. Tenim un vídeo que es diu Ponte en su lugar, anem a veure o més en parlem. Vale. Solo es un instante, para otros es toda una vida. Si sabes lo que se siente, ¿por qué te cuesta tanto ponerte en su lugar? Federación Española de Parkinson. Ponte en su lugar. Ponte en su lugar. ¿Creeu com està la societat referent al Parkinson? Saben posar-se al lloc de les altres persones? Primer tocar-les. Tu que vius en primera persona. El anar pel carrer, situacions que t'han passat... Com veus la societat, les persones? Hi ha de tot, trobes de tot. La majoria de gent sempre té una visió una mica de... Mira, pobre home, com va, no? Paternalista. Paternalista, exacte.
però també hi ha la majoria de gent que sap que aquesta persona té un problema mèdic i per tant se l'ha d'ajudar o se l'ha de... Però no són els més, eh? Els més són els que passen olímpicament del tema. L'important seria, dels que passen olímpicament, tocar-los el crostó des de l'associació, bueno, per exemple. Bueno, jo crec que és que no saben realment. Perquè, clar, quan tens moviments involuntaris, molta gent es pensa que aquesta persona va beguda pel carrer, no? Es pensen que van beguts. I si caus, el primer que intenta la gent és aixecar-te. Clar, i... No m'aixequi. Sí, i clar, és millor. No l'aixequis i primer a veure, no? Vull dir que per això va molt bé, va molt bé el programa que tu fas i no és veritat, és que tots els mitjans de comunicació tindrien que parlar més del que és el Parkinson, perquè la gent sàpiga que hi ha associacions, la gent sàpiga que hi ha uns problemes i que això es poden solucionar, vull dir que i la gent sàpiga realment i poder ajudar més a les persones. Quan una persona, anem a lo pràctic, una persona ens trobem al carrer que té Parkinson i té un off, es queda aturat, o cau, com hem d'actuar? Què hem de fer? A veure, nosaltres a l'associació ensenyem, vull dir, a les persones que es queden aturades, sistemes per desbloquejar-se. O sigui que, tal com ha dit el doctor, a vegades posar el peu a davant, això fa que tu aixequis el peu i el vulguis passar. I això ja et provoca que puguis caminar. Per exemple, pensar en que la marxa militar, no? Pues, pim, pom, vull dir que has d'aixecar... Jo vaig amb ell a vegades pel carrer caminant i li dic, vinga, un, dos, un, dos. I així pues, va caminant realment i es desbloqueja. Vull dir, a veure, ensenyem trucs per saber com ho has de fer. I clar, quan caus, pues, no és qüestió de aixecar amb aquella persona, perquè primer a veure si s'ha fet mal. Clar, no? Potser, Carles, primer seria preguntar, està bé, necessita ajuda? Clar. Sí, tenim uns carnets que són adients. Sí. Però, clar, han fet uns carnets. Pel públic en general és molt difícil fer un diagnòstic de Parkinson. Clar, però potser el millor, Carles, seria... Quan algú li passa alguna cosa, sigui la malaltia que sigui, quan cau o té... Primer preguntar, necessita alguna cosa? Com puc ajudar-lo? No? Sí mateix. El primer és això. Clar. Preguntar, t'has fet mal? Clar. Et fa mal alguna cosa? Clar. Sí. No aixecar-te ràpid, no. No, no, no. A lo bruto, no. A lo bruto, no. Nosaltres tenim un petit espai que sempre el dediquem a l'oci, a l'envelliment actiu, que totes les persones puguin gaudir, que és el recomana. Aviam aquesta setmana cap on anem. Aquesta setmana ens anem a l'Auditori. A l'Auditori, el diumenge 30 d'abril, a les 6 de la tarda, ens presenta aquesta obra, es diu El Novio, un espectacle d'Impact Off. És una barreja entre teatre, dansa, entre música clàssica i música contemporània. Una proposta atrevida que tindrà l'Auditori el 30 d'abril a les 6 de la tarda. Una altra pregunta que és també important, a vegades potser associem, doctor Pastor, Sergi, el tema de demència Parkinson, depressió Parkinson, té alguna cosa a veure, no? Com ho parlaríem aquí? Sergi. En el tema de la demència, els trastorns cognitius, sí que és cert que poden aparèixer problemes atencionals, problemes de memòria, de velocitat de processament de la informació, de que la persona tingui un pensament més lent, però en tot cas són símptomes que potser sempre apareixen, no, en etapes més avançades, no, quan hi ha un diagnòstic més a llarg plaç. No, i en el tema de la depressió i de l'ansietat, no, doncs sí que és cert que hi ha una gran incidència, sobretot de depressió, i hi ha estudis que diuen entre el 45-50% de les persones amb Parkinson en algun moment poden desenvolupar, no, síndromes depressius o d'ansietat. Clar, per això és important estar de la mà d'uns professionals per poder tractar. Per anar a l'associació, sembla que comentàvem que només les persones que tenen algun tipus de malaltia com aquesta, un 15% només van a les associacions. Sí, només estan associades un 15% de les persones que tenen Parkinson. Pues aquí seria bo. Jo crec que aquestes persones
que van a l'associació, a les dues associacions, segur que molts d'ells han solucionat problemes, com pot ser el tema de depressió, el tema de demència, tot això pot anar molt bé. I ja estem gairebé a punt d'acabar. Com veiem el futur? Com veieu el futur del Parkinson, el tema de la medicació, el tema de tot això? Com el veieu? Primer, pel Carles, que ja aixeca el dit. Mira, hi ha moltes esperances posades en la investigació de la genètica. Sí, hi ha la famosa proteïna alfa-sinucleïna i els cossos de Lewy, que això una vegada aprenem a eliminar, si cal, la proteïna aquesta, serà un pas de gegant molt important. Molt important, no? Digue'm, Roser, bueno, ràpid. Pues, jo crec que actualment s'està investigant molt i nosaltres vam donar una conferència fa poc en què el doctor Tolosa està explicant de que pot sortir una espècie de vacuna, bueno, s'està estudiant, de que pot ser que la malaltia no la curi, però que l'aturi. I això ja seria fantàstic. Aquí tindríem la vacuna. Ràpid, Sergi? Bueno, jo crec que a nivell psicològic, no, doncs és important el fet del que hem estat parlant, no, de que la persona estigui associada, que sàpiga que hi ha altres persones... Associada i activa, exacte. No? Que hi ha altres persones al seu entorn que tenen aquesta mateixa problemàtica i que és una manera, no, de poder lluitar amb la malaltia de forma molt més... Lluitar d'una altra manera, molt bé. Sí. Doctor Pastor, breu. Sí, breument. Jo crec que hi ha, bueno, el que ha comentat la Roser, el tema de la vacuna, que està encara en un període molt... embrionari. Sí, embrionari. Després està aquest tema de fer més disponible pel cervell, no? La dopamina, sí. O sigui que al final que és el que necessiten els malalts amb Parkinson. I tres, ja un tema que és... Sembla que els professionals podem dedicar més temps a la gent amb Parkinson. Més temps a la gent amb Parkinson. Per ajudar-los millor amb el que tenim. Perquè a vegades... Pues, costa. Sí, costa. Més temps que els professionals puguin dedicar. La setmana que ve tenim el social de Terrassa, que li donaran la creu de Sant Jordi, perquè justament fan 140 anys que fan cultura a la ciutat, els tindrem aquí. Però sobretot, el que diu el doctor, més temps per poder estar per les persones, com el nostre programa. Moltes gràcies. Els pacients amb Parkinson ballen millor que caminen.